Hola, voldria fer un estofat. Quina és la carn que em recomana? Molt bé, doncs mira, per a la carn per estofar tenim aquesta, que és el jarret, que és molt melosa i està preparada així al buit. Hi ha mig quilo aquí, és carn molt, molt bona per estofar. Després tenim aquesta altra, també és molt tendra. És carn més filosa, però també surt molt bé. I si volgués fer alguna cosa al forn, què em recomanaria? Aquestes peces preparades, això és una cuixa de xai desossada i preparada amb oli d'oliva i herbes de Provença. I després tenim doncs, l'espatlla de xai, per exemple, que això també queda molt bo per fer el forn. Doncs bueno, és molt melosa l'espatlla i també es pot marcar. Aquestes van amb l'os. El nostre cos necessita diàriament unes substàncies anomenades aminoàcids. I aquests aminoàcids serveixen per construir teixits, enzims i els principals neurotransmissors cerebrals per pensar i per sentir. On trobem aquests aminoàcids? Els trobem a determinats aliments que contenen proteïnes, com per exemple la carn. També els podem trobar aquests aminoàcids i les proteïnes als ous i en alguns aliments de tipus vegetal, com per exemple la soja. Quina és la quantitat que hem de menjar diàriament per tindre cobertes les necessitats en aquests aminoàcids? Aproximadament necessitem 0,8 grams de proteïnes per quilo de pes per cobrir-les. I això aproximadament seria un bistec de 100 grams, una miqueteta de peix o una truiteta per sopar i, a l'entrepà del matí, una mica d'embotit. A més de proteïnes, la carn ens aporta ferro, un mineral molt important per la salut i especialment per les persones que pateixen d'anèmia. I si voleu traure molt profit amb aquest mineral, acompanyeu la carn d'un aliment que porti vitamina C, com per exemple el julivert. D'aquesta manera potenciareu l'absorció de ferro.